Ens dirigim a l'aula d'aquests que aprenen a llegir i a escriure en català. I justament aquí trobarem la directora de l'Escola Arrels. L'Escola Arrels ja té 28 anys. Em portes 27 com a mestra en aquesta escola i és la directora. Doncs aquest any l'escola a la rentrada tenia 200 mainatges. Hi ha 8 classes, 5 de primàries i 3 de parvulari, de maternal. En 28 anys s'ha fet molts progressos perquè vam començar, teníem 2 classes. L'Escola Arrels és l'única a l'estat francès que funciona amb el tipus immersiu. Com es fa la relació amb la institució acadèmica, amb l'Estat? No tenim cap dificultat relacional amb la nostra institució. Fins i tot amb un inspector que fa esforços per parlar-nos en català quan no té cap mena d'obligació. Francesca, ets mestra a primària, ens pots presentar la teva classe? Doncs és una classe de CU, és a dir, de segon. Són nens que tenen 7 anys, en tinc 25 a classe. Arribem al matí, si és el dilluns fan el que hi ha de nou, doncs ells permet de poder parlar davant la classe en català. Després fem lectura, matemàtiques, sempre en català, tot en català. I a la tarda fem sovint esport, art plàstica, música. A l'escola Arrels, els alumnes, quan han marxat de l'escola, han anat a integrar qualsevol col·legi de tot el ventall de possibilitats que hi ha a Catalunya Nord. És a dir, només en francès, amb una filera catalana o dins un col·legi en català. Cap d'ells ha tingut problema particular. Els pares s'assemblen a la societat catalana de Perpinyà d'avui dia? Aleshores, és veritat que Arrels és una escola atípica dins les escoles de Perpinyà. Hi ha alguns gitanos, alguns magrebins, gent que els dos són d'origen catalana, d'altres que només un dels dos i d'altres que cap, que es volen integrar en una societat catalana, nord-catalana. Aleshores, és veritat que la dificultat ve del fet que molts d'ells no parlen català a casa. No tenim el costum de parlar a casa i és per això que li hem inscrit a aquesta escola i està en el CP aprèn el català també amb ell i m'agrada molt perquè tinc arrels de català. Jo soc de pare català del sud, però la meva dona és francesa. I quan vam tindre la nena es va posar pregunta de saber què fem, si la portem a una escola francesa o una escola catalana. I n'hem parlat i hem decidit portar-la a l'escola catalana. Però per la llengua i també per tota l'escola que proposa també a nivell pedagògic. La meva motivació és que la meva filla pugui aprendre el català i parlar també el català. A Catalunya Nord hi ha diversos models d'escola, bilingüe, pública, en català, immersiva com Arrels o associativa privada. Per què haver triat aquesta? I ens hem donat compte que hi havia una escola pública molt bona a Perpinyà i a més podíem escollir una escola catalana que era encara un altre procés, un altre cicle. Hem comparat i la decisió ha sigut molt ràpida. I què venen a fer a vegades els pares a l'escola amb vosaltres? Nosaltres vam fer la castanyada, el ca de tió, la rifle, fer la calçotada. Treballem molt sobre la Sant Jordi, preparem llibres, ple de coses que ho pengem a l'entrada. Bé, suposo que a l'escola no només escriviu, dibuixeu i feu viatges, feu també altres coses. Sí, perquè quan jo era en CO2 vam fer la meva classe al site amb la Laura, al site internet de l'escola Arrels. Si a l'escola Arrels s'ensenya als petits, aquí al casal Jaume I, al 23 avinguda del Liceu, al costat del Liceu Aragó, s'ensenya pels adults i és aquí que la Júlia i l'Anaïs us proposen les seves classes. El casal Jaume I, Centre Cultural Català, ha inaugurat uns nous locals fa 6 mesos per accentuar aquesta disposició que tenim de servir a totes les associacions i persones que s'interessen al català i que volen que aquesta llengua i aquesta cultura visquin.
doncs el casal proposa una classe d'iniciació i com que hi havia molta gent, hi havia massa gent, hem decidit fer 2 grups perquè l'ensenyament sigui més bo i doncs actualment durant la classe hi ha 2 grups, un d'iniciació, gent que comença realment i que no ha sentit massa el català i gent que en sap un poc més. I al final ens retrobem tots i fem una cançó, una activitat conjunta entre tots els alumnes de català. La gent d'aquí ve per motius molt variats, molt diversos. Hi ha gent que ve per recuperar la llengua, que els seus avis o els seus pares parlaven català a casa perquè no hi ha hagut transmissió i doncs venen aquí per aprendre, tornar a aprendre. Hi ha gent també de fora que s'acaben d'instal·lar aquí o que fa anys que viuen aquí però no saben parlar català. També hi ha gent per la feina, per motius laborals, un poc de tot, però sí que tots són molt motivats. Viva com si el coll, la va fer rostida, la mateixa nit se la va menjar. Ja que te fotés ningú que trufes, ja que te fotés ningú que va, ja que te fotés ningú que trufes per sopar. Cada generació pensa ser l'última a parlar el català a Catalunya Nord. Amb els esforços dels uns i dels altres, i particularment d'Arrels, el català pot pretendre un futur, sobretot si les institucions i els catalans del sud ens hi ajuden. Bon dia i fins aviat a Barcelona! Barcelona.